anem a gravar, a veure com podem aconseguir que el nostre programa, a mesura que endevinem punts, ell vagi incrementant els punts, d'acord? Per tant, la versió que tenc jo aquí en marxa, Animals, li dic aquí, la història és que si jo faig així cat, aquí en lloc de 2 punts me'n sortim 3, ok, va incrementant, nosaltres tenim 4 animals o 5, aquest nou que apareix allà, doncs la idea és que dona un sentit en el que endevina preguntes, per llavors per fer més coses. En els jocs tenim punts, tenim vides, tenim armes, totes aquestes coses que determinen l'estat del nostre personatge a un joc, a un programa, doncs aquí ho hem de fer de la mateixa manera. Ok, entès el concepte. Com se fa això? Mitjançant variables. Què seria una variable? Per exemple, bàsicament seria un espai de la memòria. No recordeu que la memòria principal, allà on podem emmagatzemar coses, doncs un espai en la memòria, allà on podem guardar dades, informació. Ok, és un reconeix, com si tinguéssim una capsa, per exemple aquesta capsa d'aquí, i jo hi fiqués els meus auriculars. D'acord, tinc aquest reconeix, aposta per guardar auriculars. Ok, doncs en el meu cas, cada cas dels programes, tenim aquesta memòria allà on podem guardar informació, dades. Ok, molt bé. Per tant, en el nostre cas, què ens interessa? Comptar punts. Ok, per tant, com faré això? Veig aquí que hi ha un apartat de variables. Me vaig explicar res de variables? No. Vale. Aquí hi ha un apartat de variables, ja borraré la variable aquesta, punts, perquè està creada, i en crearé una nova. Veig aquí, nova variable. I li donaré un nom. És important que sigui un nom significatiu. En aquest cas, d'acord, perquè jo amb facilitat sabi que punts igual els punts, vides igual les vides i armes igual les armes, no ho sé, és un exemple, però és important que el nom de la variable identifiquis informació que hi va a dins. Fins aquí bé? Ok, si podeu fixar, aquí m'ha aparegut aquests punts. Vale. Anem a programar això, per tant, què vull fer? Jo, en el meu cas dels moix, si la resposta és igual a cat, vale, què faré? Veus aquí que hi ha una variable que posa suma 1 a punts. Ho veus? Què fa aquesta variable? Simplement a la variable punts li suma 1 i incrementa els punts. Ok, anem a fer la prova. Ja ho dono aquí, arrenquem, animals, moix, cat. Vale, tenim fot. Ah, sí. Punts 1. Veus aquí? Aquí enviar. Si jo he de tornar a fer la pregunta. Cat, torna a endevinar. Punts 2. Ho faig bé, som molt bo. D'acord. Per tant, què se tracta? De que cada animal faci aquesta funcionalitat. És molt senzill. Ara l'únic que me queda què és? Si jo ara tengo començar la partida, tur i arranc. Animals. No puc començar en 2 punts. Jo me'n recordo quan era petit, m'anava a les maquinetes tragar terra i pagava 25 pessetes, tot se reiniciava i començava de zero. O sigui, a les maquinetes, doncs aquí és ben igual. Però necessitam que en els punts la variable punts l'hem de posar en aquí, a 0, efectivament. Doncs com ho farem en això? Veus aquí que hi ha una variable que fixa punts a 0 o a n, anem a suposar que començar en 100 punts, cadascú li va ja muntar, però el que he sentit per jo, o per nosaltres en aquest cas, fixa punts a 0. A on hauríem de posar això? Creus? Aquest fixa punts a 0 que és quan jo poso la màquina de 5 duros, de 25 pessetes, sona molt en fora, 25 pessetes, quant és que en el nostre joc fiquem la moneda? Quin seria el concepte? Quant és que reiniciant la partida? Quan comença la partida? Quan cliquem el botó verd. Sí o no? Quan cliquem la bandereta és quan empieza partida, ras, comença. Animals i comença el joc. El joc es permet. Sí, per tant, on hauríem de posar aquest codi? Doncs aquest codi, on hauríem de posar? No recordeu que teníem aquí
ho podríem posar aquí. Quan clicant la bandereta verda, què fem? Fixant punts a 0. Vaig a fer-ho. Aquí ja els punts me surten a 0. Ànimes. Endevin. Demant. No l'he fet. Cap. Fallo. No, si veus quan he fallat no s'ha incrementat. Ara diré un provar. Catch. I me surt un punt. Lo torno a provar. No sé per què va tan lento. 2 punts. Entonces, com funcionen les variables. Per tant, aquest concepte és molt important per abordar l'estat com evoluciona el programa. D'acord? Dubtes? Per tant, la següent fase, quan més avant com funciona, és comptar punts i llavors una altra cosa. Ok? Vinga, gràcies.